Avui, dissabte dia 11, les modalitats són vela i aigua. Com sempre, podeu adaptar les proves tant com necessiteu i participar a les dues o només a una d'elles. I comencem amb la vela. Construïm velers i a navegar, atletes! Per participar de la prova de vela, hauràs de construir un veler i tenir una superfície amb aigua, com pot ser la safata del forn o una galleda que pots omplir amb aigua. Com faràs el veler? Doncs necessitaràs algun element que suri, com podria ser una safata de Porexpan, tallant-ne un trosset, o un tap que tinguis per casa. Amb això clavarem un escuradent i amb un trosset de paper li farem la vela. De tal manera que ens quedi un veler que pugui surar. Amb el nostre nom confiactiu, com no podia ser d'una altra manera. I si tens algú a casa amb qui competir, pots construir dues canyetes amb un trosset de paper i bufar per veure qui arriba abans. I ja per acabar, la prova d'aigua. Atenció, perquè aquesta prova requereix molta concentració. Per participar de la prova d'aigua necessitaràs una ampolla, omplir-la fins la meitat i fer-la voltar fins que quedi dempeus. Ui, quasi! Molt bé! Repte aconseguit! Recorda posar-te el braçalet confiactiu. I recordeu enviar fotos i vídeos als telèfons que apareixen en pantalla. Vinga, atletes, som-hi!